Doncs ja som de nou amb tots vostès i continuem el nostre programa i tal com els havia dit a l'inici, avui ens toca secció dedicada a l'Esperanto. Ja saben que en aquest espai comptem quinzenalment amb la presència del Martí Guerrero, el nostre particular professor d'Esperanto, que com sempre ens porta aquests consells i ens explica les regles bàsiques de l'Esperanto. Un idioma que ja saben que és molt fàcil i senzill d'aprendre, només cal seguir les indicacions. Bon vespero, Martí, benvingut, Què tal les vacances? Bé, passat bons dies. Molt bé, aquesta és la pregunta de rigor que li faig a tots els col·laboradors. He quedat a casa, no he sortit, però bé. Amb un queixal del seny, que feia molt de mal. Sí, el queixal, però bé, en fi, la cosa no ha sigut greu. Molt bé. Doncs avui, Martí, parlem d'anatomia, oi? Anatomia, les diferents parts del cos, els irem explicant, els substantius aquests que es refereixen a anomenar les noves parts del cos. Les parts del cos. Exacte. Una cosa molt important de saber en qualsevol idioma, doncs també en l'Esperanto, i que ja veureu que és tan senzill com totes les regles que fins ara hem explicat. Doncs, Martí, moltíssimes gràcies i tot teu. Molt bé, gràcies a vosaltres. Començarem per ensenyar el dibuix d'un ratolí. En esperanto el ratolí es diu muso. Començant per dalt, la primera paraula és haro. Aquesta lletra encara no ens havia sortit, és una lletra nova. En esperanto no hi ha lletres mudes. Totes les lletres tenen un so o altre. En aquest cas, i sempre el mateix so, independentment de les lletres que vagin acompanyades. Aquesta lletra és com una jota, però molt suau, una jota aspirada, com fan els andalusos de certes contrades, que, per exemple, per dir juez, diuen juez, juez. I aquesta és com ara Hollywood. O sigui, és una jota aspirada. En aquest cas és haro. Haro és cabell. Capo. El capo és el cap. Orello és l'orella. Naso, el nas. Oculo, l'ull. Lipharo, aquí trobem una paraula composta. L'esperanto és un idioma que se'n diu aglutinant, com pot ser l'alemany o el turc, que ajunta molt dos substantius. En aquest cas, lipo és llavi i haro hem dit que era cabell, el cabell dels llavis, que és el bigoti. Aquí, quan ajuntem aquestes dues paraules, podem prendre la llibertat d'anul·lar la O, de lipo. Podríem dir també lipoharo, però si traient la lletra aquesta ja ho entenem perfectament, llavors no tenim necessitat de posar-la i es comprèn molt bé. Lipharo, bigoti. Buixo és la boca. I havíem dit que aquesta lletra és la xa, xa, xe, xi, xo, xu. És, com diem nosaltres, per dir guix, per exemple, guix, buixo és la mateixa pronunciació. Colo és el coll. Dento és la dent. Brusto és el pit. Braco, el braç. Mano, la mà. La mano és idèntic a castellà. Vosto, en aquest cas el ratolí, té una cua. Vosto és la cua del ratolí, és la cua de qualsevol animal. Cruro és la cama. Piedo és el peu. Els dits del peu també es diuen fingro, igual que els de la mà. Normalment els del peu, llavors per dir que els dits, si són els de la mà, diem fingro normalment. Si són els dels peus, podem dir, ajuntant els dos substantius, pied fingro, o sigui, fingro de la piedo, dit del peu. Bé, amb això, ara
parlarem de les preposicions. Les preposicions són aquests mots simples que ens serveixen per dir la relació que hi ha entre dos substantius o dos pronoms. Per exemple, si diem el gat està damunt la taula, damunt és una preposició. Si diem el gat està davant la taula, una altra posició, davant. Sota la taula o davall la taula, una altra preposició. Llavors, aquí tenim en aquests dibuixos àpud, veiem la musso, el ratolí, que està a prop del barril. En esperanto barril és barelo. Musso, el ratolí, i barelo, el bidonet aquest. Àpud vol dir que està junt. La musso, estes, ja vam veure que l'estes és el seu l'estar, en aquest cas la musso està al costat del barril, la musso, estes, àpud, la barelo. L'altra preposició, antau. Antau vol dir davant. La musso, estes, antau, la barelo. Està davant del barril. Si està per sobre, sense tocar, és super. La musso, estes, super, la barelo. Si el tenim a dintre, és en. La musso, estes, en la barelo. Si el tenim entre dues coses, entre dos objectes, la musso, estes, inter, la barelo, cai la arbo. Arbo és un arbre. La barelo, cai la arbo. La musso, estes, inter. La preposició que vol dir que està entre dues coses. Si està sota, és sub. La musso, estes, sub, la barelo. Si el tenim damunt, tocant, hem vist que sense tocar és super, si el tenim tocant és sur. La musso, estes, sur, la barelo. L'última preposició que tenim aquí dibuixada és sense. O sigui, la musso, estes, sen barelo. Vol dir que no té el barril. La musso, estes, sen barelo. Aquí, si ara, repassant lo anterior, veiem el cap, capo, colo, el coll, capo, colo. La colo, estes, sub, sota, la colo, estes, sub, la capo. Brusto, que és el pit, braco, el braç, amb tota la seva longitud, mano, posem així, la mano, estes, sub, la braco. Podem canviar-ho i dir la braco, estes, sur, la mano, sobre. Tenim la cama, que és cruro, ventro, el ventre, la cruro, cai la piedo. La piedo, estes, sub, la cruro. Llavors podem dir, hem vist aquesta que és dintre, en la brusto, brusto, que és el pit, estes, la pulmoi. Pulmoi són els pulmons, que no els veiem, però estan dins del pit. La pulmoi, estes, en, vol dir dintre, en la cai, en la ventro, estes, la intestoi, que són els budells, els intestins.
Llavors repassarem una mica les preposicions. Lacato estas sur la tablo. Lacato estas apud la tablo, al costat. Lacato estas antau la tablo. Lacato estas sub la tablo. Si és darrere, podem dir post. Lacato estas post la tablo, darrere de la taula. Lacato estas inter la tablo kaj la lito. Lacato estas sur la lito. Lacato estas post la lito. Llavors van dir les negacions. Lacato ne estas sur la lito. Lacato estas sur la tablo. Lacato ne estas sur la tablo. Lacato estas inter la tablo kaj la lito. Blanca papero, flava banano, ruĝa oranĝo, granda libro. Això vam veure els adverbis i els adjectius.